havia dit que quan el mort enterre el viu, serà el que jo me diu. Cos de Ballaora, mànegues d'astral, això que tu i jo sabem, l'aigua li ha fet mal. I a la refafí, refafí. I a la refafà, refafà. Tira-li farina i te s'endurirà. Aquests 5 anys, el valor que li dona és que en canta 35 i la veritat és que qui m'ho havia de dir a mi que haver tingut tan gran resurgència tot el tema este del camp popular. I la veritat és que estic molt satisfet i molt content d'anar pels pobles i vindre a Catalunya i a tots els puestos. El secret d'aquestes cançons, pues, jo em sembla que és primer que tot és la, podríem dir, les cançons populars, no? Les cançons que ha cantat tota la vida el poble. Després, pues, el tema de cantar-ho, el tema dels arranjaments també, i la selecció de pues, jo que sé, triar un velatori, o triar un cant de batre, una jota, un fandango, una seguidilla, moltes d'això, i anar barrejant-ho, i jo crec que ahí està el secret del tema este. M'abuela deia que en Barcelona es tiren un cordell i fan ballar una mona. Ho havíeu sentit nomenar alguna vegada? Per València es deia això. És un plaer estar així entre tots vosaltres. Estic una miqueta nerviós perquè això no es veu tots els dies. I abans de que me s'olvide, perquè a mi em passa com aquell, diu, tio,
i aquests cuernos són de vostè, diu, i jo què sé, el tio porta tantes coses en el cap, i a mi em passa el mateix. Bueno, pues, des de que fa que traguérem, abans de traure el primer disc, hasta avui en dia, no ho he dit mai, però dona moltíssimes gràcies al contacte, jo estic nerviós, no ho dic jo, al Principat, a tota Catalunya. Moltíssimes gràcies, catalans, perquè mos trobem com a casa. Gràcies.